Hola, sóc la Berta i us recomano el llibre d'Isadora Munt. Va en una festa de pijames. L'autora i la il·lustradora es diu Harriet Muncaster. El llibre va de diferents aventures i aquesta aventura va de que fa la seva primera festa de pijames. A mi m'ha agradat tot, sobretot en la part que fa el pastís pel concurs, perquè fa molt bona pinta. Adeu!